Després de més d'un any, els regidors de l'Ajuntament de Sabadell van tornar a participar en un ple de manera presencial. Des del mes de juliol de l'any passat, degut a la pandèmia, les sessions plenàries s'havien celebrat de manera telemàtica. Tots els punts del dia es van aprovar, malgrat alguns van generar polèmica entre els membres del ple. És el cas de l'agermanament de Sabadell amb el municipi andalús de Sant Sebastián de los Ballesteros, poble d'origen de més d'un centenar de veïns de Sabadell. La mesura es va aprovar de manera unànime al ple, però va comportar crítiques per part dels grups d'Esquerra i la Crida. Els republicans assenyalen que hi ha una manca de criteri respecte als agermanaments anteriors que s'havien dut a terme per qüestions solidàries, amb l'Argup al Sàhara Occidental i amb Matagalpa a Nicaragua. Per la seva banda, la Crida denuncia que aquest agermanament és fruit d'un compromís sorgit en un sopar que va organitzar l'agrupació andaluza de Sant Sebastián de los Ballesteros l'any 2020. Les acusacions dels dos partits han xocat amb els retrets del PSC i Ciutadans que han defensat l'agermanament. Pel que fa a la resta de punts, el ple municipal ha aprovat el nou calendari de festius locals de cara a l'any que ve. L'Aplec de la Salut es celebrarà el 9 de maig i la Festa Major el dia 5 de setembre. La resta de festius nacionals o estatals ja estan marcats pel Departament de Treball i Empresa de la Generalitat. També queda aprovat el contracte d'obres de 8 milions pel pavelló dels Marinals, que està previst es comenci a construir a principis del 2022. I pel que fa a les mocions dels grups municipals, destaca, entre d'altres, l'aprovació de la proposta presentada per Junts per Sabadell, conjuntament amb Esquerra, el PSC i Ciutadans, per tal de garantir el dret de l'acompanyament efectiu i combatre així la soledat crònica que pateixen alguns sectors de la societat.